solucionar, que ja pràcticament està solucionat, però dotar-ho pressupostàriament tot el tema dels danys de les pluges allà davant del camp de futbol, o temes com solucionar que també està solucionat o està en vies de solució tot el tema de la canonada aquesta que es va rebentar, doncs incloure-ho en el pla d'inversions anuals de Sorea, que hi hagi el canvi no només del tros que es va rebentar, no només de la reparació, sinó que s'avanci el fet de canviar cap a 80 metres de canonada per evitar que hi puguin haver-hi nous accidents. També, d'alguna manera, que avança la reparcel·lació, un projecte de reparcel·lació a la zona de la carretera de França, que és al costat dels camps de futbol actuals, i que, tot i que és una reparcel·lació d'un terreny d'una àrea molt més gran, sí que té a veure amb accions que ens han de facilitar l'ampliació de tota aquesta zona esportiva, que, com sabeu, és un dels nostres projectes de legislatura. Juntament amb la Fundació Joan Agustí tenim intenció de que allà hi hagin unes instal·lacions esportives per futbol base de primer ordre i comencem a moure alguna fitxa. Però ja us dic, són tot coses molt tècniques. Una reparcel·lació d'uns carrers, d'uns terrenys que estarien entre les naus industrials que hi ha en aquests moments construïdes i el camp de futbol que també està construït, i pujant fins a estar a la zona on s'acabaria el Serrat, per dir-ho així. Allà són tots uns camps que hi ha en aquests moments i tirem endavant el tema de la reparcel·lació urbanística, tot i que anirà una mica lent perquè hi ha alguns problemes tècnics entremig, però comencem a moure peça perquè també ho fem pensant una mica en el tema d'això de l'ampliació de la zona de futbol que tenim aquí. Sí, seguiríem com si haguéssim cap a les naus, però això només és una petita part, vull dir que l'altra part són terrenys de gent, de persones individuals que hi poden fer-hi. Allò és una zona que es poden fer fins i tot equipaments industrials. Sí, tu al Morrot, quan baixes, per dir-ho així, de l'escola del Morrot i del Deixancis del Morrot, tu et tires avall i llavors això vindria a tocar aquí en aquestes naus. O sigui, hi ha moltes parcel·les que són de propietaris individuals que podria aixecar una nau industrial o així, fer una reparcel·lació de tota la zona, però la part que està més tocant en els camps de futbol, doncs allà amb una part que encara està ben bé per acabar de definir, per això es fa tota la reparcel·lació i per això hi haurà un pla parcial i que ho explicarà específicament, una part d'allà és possible que hi acabin anant camps de futbol. En concret es parla que allà hi han d'anar-hi 2 camps de futbol, comptant el que hi ha, 2 camps de futbol 11 i un camp de futbol 7, més uns vestidors. Sí, o reformes en els camps de futbol dels barris. Estem sempre amb la mateixa dinàmica de restriccions pressupostàries. Això, si ho podem plantejar-nos aquesta possibilitat amb la seguretat que acabarem fent-ho, és perquè tenim al nostre costat la Fundació Joan Agustí, que diu jo també hi seré. Doncs això ja és una base de sortida. Hem parlat amb la Secretaria General de l'Esport, hem parlat amb diverses institucions, amb Madrid, i ens sembla que no immediatament, però que durant aquest mandat serem capaços d'unir la implicació de diversos estaments, Direcció General de Deportes, no sé com es diu, de Madrid, o Secretaria General del Deporte, Federació Espanyola o Catalana de Futbol, Secretaria General de l'Esport de la Generalitat, Fundació Joan Agustí, Ajuntament d'Olot, i que entre tots farem realitat un projecte que jo crec que la ciutat necessita, que és tenir unes instal·lacions de futbol, sobretot de futbol base, dignes. Això, durant els últims anys ens hem fet inversió com a Ajuntament amb esports de pista i penso que està molt bé. S'estan acabant les inversions de l'estadi d'atletisme i realment la ciutat té un deute important amb el futbol. Llavors, la Unió Esportiva Olot, evidentment, en aquests moments és el capdavanter i a més aporta aquest valor afegit de dir, a més tenim una fundació o hi ha una fundació que està al nostre costat perquè aquests terrenys acabin sent un equipament de primer ordre en el tema del futbol. Doncs això és molt i molt important, però no deixem de banda que nosaltres continuem defensant que el Sant Pere Màrtir o el Sant Roc tinguin un camp també digne, amb unes instal·lacions també dignes. Veurem fins a on arribem.
Ens sembla que durant aquest mandat municipal serem capaços de que aquí es vegin ja obres fetes i es vegin obres en funcionament, i comencem a moure alguna fitxa. La primera fitxa és aquesta reparcel·lació urbanística, aquest pla urbanístic, per veure ja com ho acabem lligant tot. El tema del Museu dels Sants, per intentar-lo aclarir una mica més, només és que quan analitzem des d'un punt de vista crític totes les comptes de l'Ajuntament, intentem veure on podem actuar o on hem d'actuar, ens sembla que el tema del Museu dels Sants sí que és un punt on hem de prendre una decisió, per una qüestió purament econòmica i de números que s'explica bé. És a dir, nosaltres sabem quants diners hi envia l'Ajuntament d'aportació al Museu dels Sants, hi enviem 140.000 euros més unes altres despeses, i sabem quins ingressos econòmics genera, que són, l'altre dia vaig dir, siguent generós, 20 o 30.000 euros, em sembla. Hi ha un desfase molt important, però és que després hi ha també un desfase en quant a visitants. 7.000 fa 4 anys, 7.000 fa 3 anys, o fa 2 anys, i l'any passat 6.000, i aquest any, no sé fins a on arribarem, però no crec que arribem altra vegada als 7.000, estem amb números molt baixos, i a més, números molt baixos fins i tot comparant-ho amb els altres museus de la ciutat, és a dir, els altres museus estem a 25 o 30.000 habitants, que trobem que és poc, perquè pensem que Olot en el tema de l'art hi té una significació. Per tant, hi tenim un problema, i el problema es tracta de veure com, d'alguna manera, estimulem el funcionament del museu perquè traigui més gent, que això generarà menys ingressos i que serà necessari que l'Ajuntament hi enviï menys. El problema és aquest, que això es demostra que és absolutament inviable i, per tant, la ciutat ha de pagar un Museu dels Sants i que cada visitant que entri allà li paguem 20 o 30 euros perquè hi vagi. Nosaltres som partidaris que això no pot funcionar així, i que llavors el que hem de fer és veure quines són altres sistemes d'explotació, si des del punt de vista de l'actual estructura, amb una fundació i amb el personal que tenim, no som capaços de donar-hi la volta en això. Si ens estem esforçant per veure com solventem totes les solucions econòmiques o totes les situacions econòmiques deficitàries que hi ha a l'Ajuntament i veure com podem estalviar i fer més eficient, sobretot fer més eficient els diners que té l'Ajuntament, ens sembla que en el Museu de Sants s'ha de prendre una decisió. I llavors l'empresa, a nivell pressupostari, a partir d'aquí veurem què passa, veurem com evoluciona i veurem quines alternatives hi ha, però la decisió és dir, escolta, la ciutat no pot aportar 140.000 euros perquè els necessitem per altres temes, perquè si els mantenim aquests 140.000 euros haurem d'aportar menys a promoció econòmica, que és una prioritat, haurem d'aportar menys a festes, haurem d'aportar menys a educació, i no estem disposats a fer això. Per tant, aportarem menys i demanarem a la gent que està en aquests moments treballant al Museu dels Sants que vegi com es pot reorganitzar el museu i com es pot reorientar el museu. Que això no és possible, doncs ja hi ha altres alternatives, des de buscar alguna empresa externa que vulgui explotar-lo, des de només obrir sota demanda en el moment en què arribi un autocar, motius com per disminuir la despesa i fer-lo més sostenible. Si al final de tota la cadena aquesta no ens en sortim gens i no hi ha maneres, doncs llavors sí que ens haurem de plantejar altres tipus de solucions, però no està en el nostre imaginari en aquests moments tancar el Museu dels Sants. L'única cosa que volem és canviar la idea aquesta de que és un museu on entre 7.000 i 6.000 persones, o entre 6 i 7.000 persones hi van a l'any, quan a Olot gent que vingui a veure museus n'hi ha de 25 a 30.000, i que si aconseguissin que en vez de 6.000 fossin 30.000 persones que anessin al Museu dels Sants, probablement els ingressos també augmentarien igualment i llavors ja no seria necessari que continuéssim aportant 140.000. Jo crec que és un concepte genèric, un concepte pressupostari que vosaltres heu pescat i que heu posat a la llum, però que també l'hem d'acabar-lo de treballar i parlar amb totes les persones que en aquests moments estan sota la responsabilitat del museu. Però els números són clars i per tant no podíem deixar de prendre una decisió. No tinc els números exactes d'això del museu, però un percentatge molt elevat d'aquests diners s'han de destinar a personal, són partides de personal.